Queda inaugurat l'Espai Respir a Premià de Dalt, un centre de serveis d'atenció a la gent gran. L'han inaugurat la regidora Magda Julià, l'alcalde Josep Triadó i la Maria i el Ramon, els creadors i responsables de l'Espai Respir. L'Espai Respir és un recurs social de proximitat que durant el dia ofereix atenció a les persones grans en situació de dependència o bé de fragilitat psicosocial, amb l'objectiu de potenciar la seva autonomia i intentar que es mantingui en el seu entorn habitual. El Respir treballa segons un model d'atenció centrat en la persona, inspirat en la filosofia dels països nòrdics. El centre ofereix flexibilitat horària i serveis orientats a fomentar l'autonomia funcional i personal. Hi ha serveis d'acolliment i convivència, menjador, tallers terapèutics d'estimulació cognitiva i molts més. Tots els serveis encarats a facilitar la vida a aquelles persones en situació de dependència. Treballem des de 3 vessants. Treballem el bloc d'estimulació cognitiva, un segon bloc és el treball de l'activitat física i la psicomotricitat i per últim treballem tots els aspectes de la socialització. Aquest espai que avui estrenem de l'Ajuntament, quan tu entres, gairebé tothom ha fet una expressió a la cara d'una alegria, un somriure. Això és el Respir. Segons una enquesta realitzada al poble, el 68% dels habitants prefereixen quedar-se a casa seva a l'envellir i el centre Respir encaixa en aquesta voluntat. La Maria i el Ramon creien que hi havia una altra manera de treballar amb la gent gran i fa 5 anys van crear el projecte Respir. Des de l'Ajuntament s'hi han implicat benestar social i salut.